Doncs bé, toca parlar de la dinamització de la lectura. Si el mes passat estàvem buscant substitutius de les pantalles en el nostre oci, tant com adults com amb els infants i joves, trobo que és un bon mes per parlar de la lectura, aprofitant que, a més, és Sant Jordi, una de les meves festes preferides. De la lectura ja se'n sap popularment, almenys dins d'una certa classe social, que és important per l'aprenentatge acadèmic, que és important per créixer. Però encara sona una mica com que és important menjar verdura. I és clar, davant de tantes altres opcions de menjar, en aquest cas, doncs qui voldria menjar verdura? Però toca, és aquella cosa que s'ha de menjar de tant en tant. No és el mateix passar amb la lectura. Tenim tants altres estímuls avui en dia que agafar un llibre ens sembla una cosa avorrida, almenys per a alguns. Jo voldria parlar de tres coses. La primera, el gust per la literatura, el gust per llegir. Sona molt filosòfic, sona molt hippie flowers, però realment trobar-li el gust és per deixar de veure que la lectura és verdura. La segona cosa seria aquells beneficis que ens porta la lectura per acabar-nos de creure que és important llegir i que hi hagi a l'entorn un entorn ric cultural literari. I el tercer punt, que és el que molta gent sovint demana, és el com i el què. Com ho faig? Com ho faig per escollir allò que llegeixo als meus alumnes, als meus fills i filles? Com ho faig per atraure'ls? Com ho faig perquè sigui una activitat plaent? I què? Què llegeixo? Què escullo? Hi ha moltíssima varietat. Què és de qualitat? Què és per cada edat? Doncs bé, el gust per llegir ve perquè segurament de molt petitons ens han ofert un espai ric de lectura i de literatura, ens han llegit sense que nosaltres haguéssim de demanar-ho, sense que nosaltres haguéssim d'esforçar-nos-hi. Per tant, seria important que inclús en bebès comencéssim a tenir contes al voltant, que la gent del voltant llegeixi i poder oferir narració, tant sigui a través d'un objecte físic, que és el llibre, com narració de la vida, narració d'allò que passa, posar paraules al que sentim, al que fem o al que passarà. Sovint això no ha sigut així, em trobo amb mares i pares una mica desesperats perquè els seus fills de 8, 12, 15 anys no llegeixen. No ha de ser sempre perquè de petit no se'ls hagi llegit, però és un dels motius. Llavors, què passa quan ja som d'edat de primària i la lectura no atrau? Podem analitzar moltes coses i caldria un assessorament individual per veure què passa en cada cas, però de vegades és perquè hi ha una dificultat i un bloqueig per la descodificació de la lectura. Hi ha un trauma o alguna experiència poc positiva en l'entorn de la lectura. Per tant, la manera en aquests casos concrets de poder-la portar de nou és llegir-los en veu alta sense pretendre res. Sovint aprofitem el recurs del conte, el recurs de la història, per fer caure en algun aprenentatge concret. Llavors, no és que estigui llegint perquè ells acabin agafant-hi el gust, perquè això no ho farem ni en una ni en dues ni en 3 vegades, sinó llegir per llegir. Llegir per llegir. També amb adolescents pot ser així, llegir-los en veu alta històries mentre potser estan fent una altra cosa, dibuixar, estar estirats, abraçar-se els uns als altres. Llegir-los en veu alta és un dels elements més enriquidors i que més pot arribar a atraure pel plaer de la lectura. De vegades pot ser senzillament que hi ha molts altres estímuls al voltant i són estímuls normalment molt més impactants o hi ha molt de soroll de molt tipus, soroll ambiental, tant auditiu com visual, com malestar. La lectura requereix un moment tranquil, encara que sigui un espai molt petit, cuidat i que no hi hagi masses estímuls externs. Com dèiem, les pantalles sovint ens atrauen molt més i la lectura inicialment requereix un petit esforç cognitiu i d'atenció que cada cop els nostres infants i joves estan perdent més. Per tant, crear aquest entorn és important per poder dinamitzar aquesta lectura a casa, però és que també a l'escola. Quan parlo del gust per la literatura, em refereixo a la literatura. Ho dic perquè sovint les històries, els contes, sobretot per més petits, és un molt bon recurs per atraure l'atenció i per inculcar de forma subliminal, més o menys, alguns coneixements, alguns conceptes, algunes habilitats. I últimament trobem en les editorials moltes propostes literàries que serveixen per recollir, serveixen per conèixer la història, serveixen per treure el bolquer, serveixen per parlar de les rabietes, per parlar de les emocions,
I sovint, malgrat algunes puguin ser propostes molt cuidades, sovint no és literatura. La literatura de debò és aquella que explica una història, que pot ser que tingui una moralina, però explica una història sense pretendre que l'infant o el jove adquireixi certes coses. Ho dic perquè quan comencem a voler agafar el gust per la lectura a partir d'aquestes històries que estan preparades de forma educativa o acadèmica, no són tontos. Els nens i les nenes i els adolescents no tenen un pèl de tontos i se n'adonen. I llavors sembla que allà al darrere m'estan manipulant. Hem de començar per històries reals, autèntiques, que ens agradin, que ens apassionin aquells que l'expliquem, per senzillament disfrutar i gaudir. Però és que què passa? Que això de gaudir avui en dia està mal vist. Està mal vist perquè, a més, si no es produeix, si no hi ha alguna cosa al darrere, una intencionalitat, uns objectius, en aquest cas podrien ser educatius, sembla que no serveixi per res. I realment la lectura ha de començar pel gaudi, perquè em ve de gust llegir aquesta història, saber què hi passa i què passa amb aquests personatges i com es relaciona amb la meva vida o per conèixer mons diferents. Tan senzill com això. Podem dir que els beneficis en realitat només venen si es parteix d'aquest gaudi. Per això dic que és tan important que primer ho gaudim, que tinguem ganes de fer-ho, encara que sigui sola o en grup, compartit, lectura en veu alta o individual. Tot i així, evidentment, quan hi ha gaudi, hi ha uns beneficis molt importants per la pròpia persona i pel grup. D'això en podria parlar moltíssim i deixo per aquí algunes cites. I tot i així, si en voleu saber més, podeu descarregar-vos la guia gratuïta que surt a la newsletter o demanar. Llegir esdevé un estímul pel pensament. La comprensió lectora es relaciona amb la capacitat de generar pensament crític i reflexiu. Llegir-los en veu alta afavoreix que el cervell dels infants associï el fet de llegir a sensacions de benestar i plaer i genera coneixements bàsics que ajuden a incorporar de manera més eficient els nous aprenentatges. Proporciona un bon model d'hàbit lector i inculca el desig d'aprendre. Tot això ens diu David Bueno i Anna Forés als beneficis de la lectura en veu alta. I diu Mem Fox a Reading Magic: llegir als infants en veu alta durant 10 minuts al dia, els 5 primers anys de la seva vida, fa que aprenguin a llegir ràpidament, feliçment i fàcilment. El foc de la lectoescriptura és creat per les xispes emocionals entre l'infant, el llibre i la persona que llegeix en veu alta. Aquest triangle interactiu. Podem llegir per aprendre, per descobrir el món, per il·luminar la imaginació o tan sols llegir és molt més que relacionar lletres i sons. És un acte de comprensió, una manera d'entendre el món. I pel que realment vull apostar és la lectura en veu alta. No de que l'infant o el jove llegeix en veu alta a la resta de la classe o llegeix pel pare o la mare per veure com practica i com ho fa. Molt abans d'això, si és que mai s'arriba a fer, és que els adults, com a model i com a gaudi que tenim d'aquest llibre, d'aquesta literatura que ens encanta, és que puguem llegir als altres. Podem llegir a qui sigui de l'edat que sigui, evidentment escollint el que sembla que pot interessar en aquell moment. Quan hi ha una interacció entre adult que llegeix, persona que rep, de l'edat que sigui, i llibre, és a dir, història, si hi ha el llibre objecte també, si no la narració en si, en veu alta oral, es crea un triangle interactiu molt potent, que vincula moltíssim, vincula sobretot en les persones que hi ha en aquesta interacció, en aquesta situació, i també vincula amb aquella història que està passant, que està dins dels nostres caps, la nostra imaginació, cadascú la rep des de la seva percepció de la seva història de vida, i encara que no es comenti, encara que no hi hagi res més, no? Més enllà que el text concret, genera un vincle molt fort amb la història, amb les persones i amb la situació en si, no? Es busca llavors més situacions d'aquest tipus en què estem llegint en veu alta. I és que quan un adult amb ganes i amb emoció llegeix, l'altre ho rep d'una manera molt significativa. Sí? Les entonacions, és allò que hi posem, és la interpretació. És realment un espai molt cultural que és molt íntim i que es pot fer en qualsevol racó. De fet, si són petits, inclús ens els podem posar a la falda a casa, vull dir que més petit i menys recursos, impossible. Es pot fer en totes les circumstàncies en què hi hagi una mica de silenci i atenció
Inclús si és en gran grup també es pot llegir dins de la classe mateix, si els tenim tots asseguts, envoltant, enrotllant amb cadires. És realment una de les activitats més senzilles que hi ha i que es poden aplicar en tot moment. No hi ha excusa. Finalment, el com i el què. És el que més es demana. Mireu, el què és com el repertori, és com el temari. Clar que és important, perquè una bona història, en el moment que toca, en l'edat que toca, o per la persona concreta, ja sabeu que és complicat inclús recomanar novel·les adults, perquè cadascú tenim els nostres gustos i la nostra manera d'entendre la literatura. És important, òbviament, perquè això ben col·locat pot enganxar molt i pot ser un canvi, un shift important. Tanmateix, jo sempre dic que el com és més important. És com un mestre, sí? Que pot haver-hi un temari molt difícil, que depèn de com el presenti, depèn de com sigui aquesta persona, com el visqui, arribarà més o menys. Aquest com, és veritat que hi ha una part innata i hi ha una part que cadascú té la seva manera de comunicar-se i de fer i la seva veu, però evidentment es pot treballar i es pot preparar una miqueta. Podem ser grans experts, contacontes, o senzillament posar-hi una miqueta d'atenció. Torno al primer punt. El més important és que nosaltres, quan llegim, quan expliquem, ens agradi allò que estem explicant i que estem transmetent. Si no ens agrada, perquè és un llibre que m'han recomanat, que és el millor, que té el millor premi, però a mi no m'agrada, no arribarà. Això és molt important. En segon lloc, ens podem fixar en petites cosetes. Quan aneu al teatre, quan escolteu les notícies, quan veieu un orador que us agrada, potser en un sopar entre amics que hi ha algú que rep molta atenció. En qualsevol situació comunicativa, fixeu-vos en com es mou aquesta persona, com modula la veu, quin tipus de veu té el timbre, si parla fort, si parla fluix. Aquestes coses que us poden anar com quedant i mimetitzant i que podeu aplicar en major o menor mesura en el vostre dia a dia i en el vostre contacontes. I una altra cosa que ens pot ajudar moltíssim és en cuidar aquest espai, aquest moment, que pot ser abans d'anar a dormir, que expliquem als fills i filles, quan tornem del pati a la classe, o després de dinar o mentre s'està fent un àpat com el berenar. Aquell moment que trieu ha de ser una mica màgic, ha de ser una mica preparat. La lectura no agafes el primer llibre que passa i bum, i l'has explicat, sinó el anem a preparar una miqueta. Que no es faci pesat, evidentment, no cal fer un gran ritual, però cal un moment d'atenció, perquè és com una mica sagrat. Llavors, preparar aquest espai, espai-temps, espai-ment, atenció, actitud, es pot fer de moltes maneres. Normalment, jo, com que després hi ha molta paraula, ho faig des del silenci. Normalment, des del silenci, des de l'atenció, des de la presència. Poso algun so, per exemple. Si és un gran grup o si estem a l'aire lliure, això va molt bé. Si no, un petit vol. El fer demanar que tothom estigui còmode, demanar què necessiten. Potser inclús posar una petita norma, si és un gran grup. Si algú ha de dir alguna cosa, si algú ha d'anar al lavabo, si algú està incòmode, es pot aixecar, es pot moure. Però com que interrompre el moment no és gaire important, o sigui, millor que no ho fem. Que busquem maneres per no interrompre el moment de la lectura. Llavors, és com agafem aquest llibre, com el comencem, com ens mirem a tothom, i modular molt la veu i el tempo en què anem passant les pàgines, si és que és un llibre que s'ha de veure, sinó com anem narrant allò que fem per atraure aquest públic. Finalment, el què. El què és complicat perquè, com us deia, depèn molt dels gustos, depèn molt de l'edat i també depèn de l'habilitat lectora i d'atenció i concentració de cada persona en tota l'etapa de la seva vida. És cert que hi ha literatures bones i coses que no s'han de llegir directament, la meva opinió. Deixant de les que no s'han de llegir, que en parlaré després, torna a ser una mica el mateix. Remeneu en llibreries, sobretot en biblioteques, que hi ha de tot, i busqueu coses que us atraiguin, pel que sigui, per una portada, per un autor que reconeixeu de quan éreu petits, per un text, per una història, i allò que us atrau segurament ho explicareu d'una manera que arribarà. També, si voleu avasar-vos-hi més, es poden seguir comptes d'Instagram de llibreries que presenten llibres per anar-se familiaritzant amb novetats, amb autors. Es poden seguir revistes, us deixo després tota la bibliografia a part, especialitzades en recomanar llibres i també podeu demanar, evidentment, experts que us recomanin coses concretes. Sempre sabent que
dependrà molt de cada receptor. Sobre aquest moment de com preparar la lectura, teniu un YouTube, que està, en aquest cas, a Cultura d'Infància, en castellà, en què ho explico una miqueta, si voleu tenir més informació. I per saber-ne més, si us interessa i us apassiona i voleu fer un petit estudi sobre la importància de la lectura en veu alta i com fer-ho, tenim moltíssims llibres. Hi ha una autora que m'agrada molt, que és Mem Fox, Reading Magic Time, en aquest cas és en anglès, una autora de Nova Zelanda, The Enchanted Hour és un altre llibre. Llavors tenim autors aquí a Catalunya com Sebastià Serrano, que també n'ha parlat molt sobre la lectura i la comunicació. Podem trobar informació. Josep Maria Terricabres, que just acaba de morir aquesta setmana, a través de pensar, o tants d'altres, perquè ja sabeu que lectura i pensament estan relacionats. Tenim, en aquest cas, Miquel Desmuguet, feu-los llegir, també interessant. L'Escola a Casa de Lectura, un llibre que acaba de sortir, de Mar Esteve. I altres coses més especialitzades n'hi ha moltíssimes, com la literatura a l'educació infantil, per exemple, o tants d'altres que us deixo citats a continuació. També tenim el Com explicar contes de Brian, tan famós i tan antic. Tot i així, si voleu informació, em podeu demanar directament, que us assessoraré, perquè jo tot això ja m'ho he llegit, ja ho he estudiat, i potser senzillament teniu casos concrets a l'escola, de grups que els costa llegir, o voleu fer un pla de lectura escolar, o a casa mateix per fills i filles, doncs només m'ho heu de demanar. Us animo a que exploreu, a que llegiu molt, a que hi hagi molts llibres a casa, aneu molt a la biblioteca, és gratuït, hi ha de tot i més, i que exploreu, assaig-error, què funciona, què no funciona, què us agrada i què no, i sempre podem estar en contacte i us puc ajudar a dinamitzar la lectura als vostres espais de vida. Que en gaudiu moltíssim!